Isaac Newton va néixer de forma prematura el 4 de gener de 1643. El seu pare va morir 3 mesos abans del seu naixement. Als 3 anys, la seva mare el va deixar a càrrec dels seus avis. Durant la seva infància, era un nen introvertit i amb poques amistats. Era intel·ligent, curiós i amb molta imaginació. Ell va ser un físic matemàtic anglès. Va ser conegut degut a que va establir les bases de la mecànica clàssica a través de les seves tres lleis del moviment i la seva llei de gravitació universal. Va fer una excursió al camp i es va posar a llegir sota un pomer. Li va caure una poma al cap i es va preguntar per què queia cap avall i no cap amunt. Va pensar sobre això i va descobrir la llei de la gravitació universal. Va inventar un nou sistema matemàtic, el càlcul infinitesimal. Va descobrir les lleis que governa en les marees. Va demostrar que la llum blanca estava formada per tots els colors de l'arcoiris. Va fabricar un nou tipus de telescopi. Fi.